Sí. Lo diu que va per i mira com s'enganxa. Sí, no se'n sortirà pas. Calleu, que ha tornat a agafar aire. Aparecí. Ànimo, Garretó, no te'n vados que encara et fotràs de lloros. Vinga, que ja pot deixar d'això. Amb un canuto per mi que no sabria fotre ni la O. És desastrós. Oye, bueno, menos cachondeo, Que me has de echarle a Ollere y no veo bien la letra. Sí, encuses de mal pagador. I te'l com s'ha emprenyat ara, curt com la tita d'un crió. Venga, ya llegís la mama. A ver, apreciado señor, propiedad en herencia, bueno, te fallo el resumen. Has heredat una propietat i te reclamen uns impostos. Quasi que no et fico les ulleres, Madre del Tano. Això és la masia del meu tío Los Perejiles. Que ha fallecido y me deja a mí todo el terreno. La masia de ton tio Perejiles, que no és on anàvem a jugar de petits. El Iquiqua. Oh, era ben xulet tot aquell terreno, Era grandiós, aquell mas. Sí, Sí, pues sí que era bonito, sí. Yo no ya he tornado desde que éramos críos. Buah, lo menos fa 20 y pico años que no ibais. Vaya a buscarle a Ollere. Espera, Garretó. Assentem-nos un moment, tu i jo. Què penses fer amb aquest terreno? No sé, la verdad. Ja t'ho dic jo el que has de fer, treure rentabilitat. Com se treu la rentabilitat? Ja t'ho dic jo, muntant un negoci. Lo qual. Un hotel rural, una capulladeta d'aquestes que ara està de moda. I això com se fa? Tu tranquil, jo t'ajudo. Anem a mitges. Tu poses la parcel·la. I tu? Lo cervell. Jo flipo amb les coses que passen pel meu cervell. Jo flipo amb l'anella que no puja mai de preu. Jo flipo amb les parets de gest del mas del campaner. Jo flipo amb l'aguant que té un bon pagès. I això de flipar és bon senyal. I és d'abast universal. Jo veo vell, curt de gambals, de poble o de capital. A ver, y un hotel rural de eso, exactament com és, Les possibilitats són infinites, no hi ha límit, Garretó, el límit te'l marca el cervell, i aquí ja t'asseguro jo que podem fotre-n'hi gasto. No sé. A veure, la base de l'hotel ja la tenim, que és la masia. Això es deixa tal qual, amb els 4 catxarros del camp que hi hagi per allà, que això agradarà molt als capullos que vindran de la ciutat. La recepció la fotem aquí, a la base. I qui fa de recepcionista, tu o jo? Tu i jo som els empresaris, home, no hi hem d'anar a fotre res allà a la recepció, tot això seran empleats. Nosotros a mandar. Venga, vale, guapo. Damunt de la base, 20 pisos. De la masia. Què collons 20? Doble, 40 pisos amb habitacions de lujo, habitacions amb piscina, Baixes del llit, fots el peu a terra i ja hi ha un dispositiu que es dispara i et fot l'habitació plena d'aigua. Ella está fresquito para todo el día. Los terrenos del voltant. Camps de tennis, camps de golf, hípica i circuits de muntanya per fotre motocross. ¿Motocross? Y a ver, ¿no vamos a dañar con eso todo lo que sería la naturaleza viva? A veure, jo et responc. La transformes, La naturalesa és com l'energia, no mor mai, es transforma. Tu tens un parell d'arbres, los fots a terra i fas un pàrquing. Això és una metamorfosi. La mateixa naturalesa ja hi és, això. És una cosa que es transforma en una altra. La metamorfosis de los capullos. ¿Qué cerebro tienes, Cartañá? Cráneo privilegiado. Hola. Ei, penya. Hola, parella, que no feu res aquests 3 dies de festa, No se mos ha acudit res. Ai, no sé. És que portem un muert molt damunt. Mira, ara ho comentàvem amb l'Anselmo, Me sembla que en general ningú té ganes de fotre res. Nosaltres sí, mon anem d'excursió. Anem, Garretó, vaig a casa, posam la roba que toca i ja podem anar a veure el terreno. Hòstia, jo tinc el cotxe al taller. Agafarem l'auto de línia. Adéu, canalla! Ei, podem venir nosaltres d'excursió? No. Lo nostre és cosa de dos. Què els hi passa a aquests dos, que s'han liat o què? Ei, que ho he dit de conya,
Cervesa és la que m'agrada a mi. Cervesa. Bueno, ja hem arribat. Està bastant canviat, això, eh? Vaya mierda. Se ha caído la masía. No me queda una pared aquí. Sí, 20 i pico d'anys enrere aquí hi havia la masia. Sí. Ho recordo molt diferent, tot això, eh? Amb la il·lusió que m'havia fet jo. Es que sonaba tan bien todo lo que deia Cartagena. Les habitacions en piscina, el circuito como motocross. Ala, venga, vámonos pa casa. Quieta aquí. Això és una meravella, lo millor que mos podia passar. Cartagena, ¿tú qué te has tomado, Venga, va, que tenim una hora caminant per agafar l'auto de línia. Deixa estar la línia. Aquí tenim un terreno pràcticament verge. La masia feta mos hagués limitat molt, ara me n'adono. Aquí tenim una planta diàfana, un puesto fabulós per construir el que mos surti dels ous. Perdone, Cartagena, però tu estàs tarao, La localització és magnífica, estem al centre de tot. 150 quilòmetres recte cap endavant, platja. 150 quilòmetres cap enrere, muntanya. Hombre, en això te dono la raó, Oye, bien situados estamos, Pero lo primero que se habría de hacer sería la carretera para arribar, ¿no? Porque una hora andando... Ara m'has agradat, aquí, Garretó. S'han de fer coses. Vinga, no mos adormim aquí. Centrem-nos en el que seria l'hotel. Tenim la paret, Això és la paret mestra, això ja t'ho aguanta tot. Tenim pedres. La naturalesa ja mos serveix aquí el material de construcció. Ara, collons, només és fer la base i comencem a pujar. Vinga, anem per feina. Cartagena, una cosa. No tenim ciment. Y si cemento, esto no se nos va a aguantar, Roma. Pensa en Roma. Els romans no en tenien de ciment i mira com s'aguanta el Coliseu. És tot de cap, Garretó. És l'anar pensant com se fiquen les pedretes, l'equilibri de la pedra. Bueno. ¿Y cómo comencem això? Venga. Tu comença a fer la carretera. Les traiem pedres... Hòstia, és que em desborden les idees. Mira, matarem 2 pájaros d'un tiro. Les pedres que vagis traient les vas fotent aquí piladetes. Això serà la cantera que mos nutrirà per alçar l'hotel. M'ajuda amb la carretera? No. Mentre tu vas obrint camí, jo dissenyaré aquí terra el que seran les línies mestres de tota la instal·lació. Vinga. Com estaves? Que no us fa res, que m'he sentit que em batres a fer una mica de mitja. És que a casa sola m'avorria. I he pensat, mira... Juguem a algo? Bueno, Vale. Vinga. Mira. i aquí jugaríem? Tinc un trivial per aquí darrere la barra. Què és un tibial? És un joc. De preguntes? I de respostes. Els uns pregunten i els altres responen. Com ho fem, això? Vinga. Anselmo, ajuntem les taules. I jugarem per parelles. Ai, quina parelleta més maca que tinc. Sí, però jo vaig amb l'Anselmo, que sap moltes més coses que tu, Cari. Home, m'està mal de dir-ho, però jugo bé. Tant o més que a l'ajedrez. Vinga, Anselmo, Tilda, una parella. Maria, juguem juntes tu i jo? Ai, em sap greu per tu, filleta, no n'encertaré ni una. Sóc una sabata jo per aquestes coses. No patixos, dona, si només juguem per passar el ratet. I jo què? Aquí falta un jugador, Bones. Hosti, tu, quin avorriment. Feu alguna cosa o què? Ei, nen, vols fer una partideta trivial? Ens falta una persona que faci de parella amb mi. Amb el teu jefe. Quina il·lu. Tirem lo dau. Qui trega un número més alt, empece. Dóna'm lo dau. Tiro jo. Toma! Lo número més alt. Arrasarem Anselmo. És molt possible. No ho fas bé. Ets fluix, no se't veu apte. No te'n sortiràs.
És que aquestes pedretes són molt redones. Les pedres són redones i el teu cap és quadrat. No ho estàs fent bé, això, Garretó. I per què no ho estàs fent bé? Contesta. Porque la gravedad empuja la pedra cap a terra i cau. No et demano que m'expliquis el fenomen de la gravetat. Et demano que em diguis què és el que no estàs fent bé. Pensa, Garretó, fes-me un raciocini. Mira, Cartanya, tu diràs el que vulguis, però aquí falta cemento. Malament. Si això fos un examen ja t'haurien tombat. Vols que t'ho digui, què és el que et falla? Pues mira, pues si m'ho diu, pues agradecer. La base. Falla la base. I has fotut una pedra ridícula aquí, la base. No se t'hi aguantarà mai res aquí al damunt. Perdona, però és que la piedra me la dona tu, Què t'inventes tu ara? No te l'he pogut donar jo, la pedra, que està ja dissenyant el terreno. Sí, però m'has donat la piedra i m'has dit ponla. T'he dit ponla, volguem dir ponla a la cantera, no la base de la construcció de lo que serà la primera planta. Cabeçudo, que ets un cabeçudo. Bueno, vale. Sí, què he de fer ara? Rectificar, això és el que has de fer. La base ha de ser consistent i has de fotre una pedra que aguanti aquí davall. Vale, sí. ¿Y dónde está la piedra esta? Te ho he de dir tot jo? Te l'he de construir jo, aquesta pedra? Tú has dicho que poner el cerebro, ¿no? Oh, collons, el cerebro, només has de tenir ulls, per buscar la pedra. Yo, es que sense ulleres no... Que no me guies, pues vamos. Aquí hi ha una pedra grossa i plana. Aquesta mos servirà. Ja està. Que l'agafo jo, no em cauen els anells a mi l'hora de pencar. Ai, Déu meu, que s'ha conyao. Estàs bé? Ajuda'm a incorporar, fes el favor. Fa molt mal, no moguis. Espere, a ver. Aprovechando la piedra base, voy a depositar tu culo en ella, ¿eh? Venga. ¿Y ahora qué hacemos, Cartanya? Venga, desfilando. Bufa, Anselmo, bufa. 4. 1, 2, 3, 4. Pregunta d'esports. Què tal vas d'esports, Anselmo? Me sap greu de dir, però vaig de meravella. Pregunta, Gordonida. Quines són les variants del triatló que actualment es poden disputar a Espanya? Oh! Xupada! Vinga, Anselmo, xaca. Sí, dis-la tu, Tilda. No, jo no en tinc ni idea. Vull dir que deu estar xupada per tu, no? A veure, protesto, s'ha dit que això era una pregunta de deport. El triatló és un esport, jo l'he practicat. La sabeu o no? El triatló són 3 deports, no un. Per tant, aquesta pregunta no hauria de valdre. Anselmo, tio, ets un màfies. Bueno, no en teniu ni idea. La resposta és triatló d'hivern, triatló en BTT, duatló en BTT, aquatló i quadratló. Això és un deport. Verge Maria Puríssima. Mos heu estafat aquí. Aquesta pregunta hauria de ser retirada per inexacte. El triatló és una barreja de disciplines. Fa 4 dies que s'ha inventat això. Sí. Pregunta d'història. Història, Entre quins anys se va firmar el tractat d'Utrecht? Utrecht. Ho tinc a la punta de la... Sí, jo també, ho tinc a la... Ja sé! Llengua, ho tinc a la punta de la llengua. Entre 1712 i 1714, guerra de successió. Tractats multilaterals dels quals els grans beneficiaris en van ser els inglesos. Això no s'hi val, que jo em sembla que la sabia, aquesta. Va, què és de sapiguer, tu? Senta't! Això hauria de ser expulsió. Bueno, seguim, tirem natres... Quesito! Uala, que xunga! Com es deia el torero espanyol que va morir a Mèxic l'any 1966 en una corrida benèfica? José Luis Chinchilla Luján, mort el 24 de juny pel toro amoroso, fill del famós semental empalador. La cornada va ser de doble trajectòria a la cuixa esquerra, afectant la regió on se troba l'artèria femoral. Va deixar viuda i 2 fills, una bessonada de 3 anys. Quesito! Puja la bragueta, que se't veu la cigaleta. Puja la capital, que se't veu tot lo per dalt. Nada. Aquí no hi ha cobertura de redes mòbils. Això vol dir que no podem picar ningú perquè mos vingui a buscar.
Cartanyà, tu com estàs pa ir andando una horica, No tinc forces ni per alçar amb la punta de la cigala. Tinc l'esquena clavada. Vamos a tener que pasar la noche aquí. A ver, vaya a probar al Sancho, Venga, vamos, va. Deixa estar, animal! ¿Qué hacemos, Cartanyà? Lo que està clar és que no mos podem moure d'aquí. Oye, bueno, yo sí que me puedo moure, Mira. En vez de gastar energies fotent lo capullo, les podries gastar pensant una solució. A ver, tú tienes el cerebro y yo tengo la libertad del cuerpo. Oye, tú me dius lo que has de fer i jo t'ho faig. Sí. Perquè el cervell em funcioni necessito estar còmodo. Aquí sentat quasi no puc ni respirar. 3, 2, 1. ¡Au! Mensaje recibido. Tú no te preocupes, perre. Estamos un hombre que ha estado reenganchado en cuerpos especiales del ejército. La supervivencia no tiene secretos para mí. Delta, aquí José Antonio. Objetivo localizado. Cartanyà, apriétale den, porque esto te va a doler. ¡Vamos! ¡Aguanta la coraza que te he fabricado! Pobre tú, en un pipá te acabo yo un aguantadero que pa' qué. Ven, ja te rete. I la sensació de no tenir a les mans tots els nostres somnis realitzats. Lo Carlos V. Correcte. Carlos V fue a la guerra montadito en un cerdito. ¡Quesito! Ui, quina ratxa! Quantes n'hi portem seguides, Anselmo? No ho sé, Tilda, moltes. N'he endevinat moltes. Seguim, que em noto escaufadet, ara. A veure, qui protagonitza l'expedició militar contra Roma a la Segona Guerra Púnica? Això entra dins del període que va del 250 a.C. al 200 a.C. Correcte, va del 218 al 202, però aquesta no és la pregunta. I a la Tercera Guerra Púnica, que va del 149 al 146 a.C., ja es produeix la destrucció de la ciutat de Cartago i del seu imperi. De fet, quan va acabar la Primera Guerra Púnica, Cartago ja va quedar tot, i és quan ja desapareix per sempre l'estat cartaginès que queda xuclat per Roma. Fot mitja hora que xerres, Anselmo, però no has contestat la pregunta. Si voleu, puc seguir. No t'enrotllis, Anselmo. Saps la pregunta o no? Sap moltes coses, aquest Anselmo. Bueno, va, la saps o no, tio? Clar que la sap. Que sí, Anselmo? Potser amb les coses que he dit ja se m'hauria de donar per vàlida, no? Què collons se t'ha de donar per vàlid? Si la pregunta és molt concreta, qui va ser lo Palomo que va protagonitzar l'expedició aquesta contra Roma a la Segona Guerra Púnica? Un nom, lo saps o no? No. Aníbal! Ui, Anselmo, què t'ha passat? Sembla fàcil, no? Aníbal. Lo període que va del 250 a.C. al 200 a.C. lo tinc atravessat. No m'entra mai. No em demaneu per què, perquè no ho sé, però és així. Lo altre ho sé tot. Com a neurastènic, aquest Anselmo. Tan quiet que sembla, de vegades té un pronto que dius, xiquet. Seguiu jugant. Vaig a estirar les cames una mica per aquí al detrás i ara torno. Aníbal dels collons! Bueno, va, llegeixo jo, A veure si l'encerteu, que encara us heu d'estrenar, que no teniu cap quesito. Passem al plan B. Qui va escriure La princesa està triste que tendrà la princesa?
te dejan del tronco niquelado. Mira lo que acabo de escribir, ¿eh? Aquí está enterrado Vicent Cartanyà, ideòlogo de l'hotel rural 5 estrelles Can Garretó. Bé, Garretó, bé, he passat una bona nit gràcies al teu invent. Has demostrat enginy i sàvia execució. Tot a pregar, la Mili. La millor escola que tenia l'home i van i la quiten. El temps, el pas del temps, De petits jugàvem per aquests terrenos ignorant que ara estaríem aquí creant una obra magna. Què et sembla, Garretó, el que és la vida? La vida loca! Los vaivens que fot la vida, Vaja, sí. La vida és una línia recta amb canvis de rasant. Tires endavant però no saps què et ve de frente. Ai, la clava, el Cartanyà. La vida és una carretera i nosaltres som los cotxets. Som uns autos de xoc i anem topant entre nosaltres fins que se mos acabe la fitxa. Ahí tu huevo, capao. Poeta, monstruo. Que eres un monstruo a nivel de cabeza. ¿Me la veus bé, la cabeza? Es que me la noto muy caliente. ¿Cómo se llama, señor? ¿Nos conocemos? Que soy yo, lo tengo a mí, lo Garretó. Garretó, on t'havies ficat? Em noto el cap molt calent. No, lo tengo vermell com una tomate. Pa mí que está insolado. Claro, con la solana que cae y la poca cobertura que tengo, pues no me extrañe. Oye, mira qué mono que está. ¿A qué te fulles servirán de película aislantes? Gràcies, Garretó, gràcies. Tinc gana, Garretó. Mengem una mica, Garretó. Lo menjam mos anirà bé. Ya no me quedé re... Bueno, voy a ver, si cazo alguna pieza para ingerir a modo de alimento. Culebra, culebra. Ese es un nombre de procedencia románica. Sinto olor de cremat. Hòstia, Cartanyà, se t'han fundido las folles del cap. Matías Bayotna. Estás delirant. ¡Guau! Está bullín, Cartanyà, que desde aquí noto la escaufó. Parece una plataforma vitrocerámica de inducción. Ja tenemos cocina. Estem salvats, Cartanyà. Amb el meu cap i amb les teues mans dòcil, Garretó, el món està als nostres peus. Quins colors té la bandera alemanya? Xupada, verda. Com una franja així carabasosa i una redola com d'un to com avinatxat. Hola, molt malament. Negre, vermell i groc. Claro, Maria! Oh, claro, pues haver-la contestat tu. O collons no m'has deixat que m'he quedat amb la paraula a la boca? Fins ara ho he hagut de contestar tot jo, que tu sembla que estigos amb àvia. Tot lo rato va des la boca. Oh, perquè quan jo vaig contestar tu te m'avances, punyetera, i em quedo amb la boca oberta. Encuses. Va, per favor, no mos enfadem, que això només és un joc. Bordonida, que mos toquen altres. Llegeixo la pregunta, si em deixa la senyora. Quina és la capital de l'estat alemany de la Baixa Sajònia? Hannover. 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 La resposta correcta seria Hannover. Malament, la resposta és Hannover. Què collons diu de novell? Home, Bordonida, s'assembla molt, no? Demano que se'm permeti una aclaració. Hannover és el nom de la ciutat pronunciat en alemà. Si no vaig equivocat, estem jugant en català. I en català, variant dialectal nord-occidental, la pronunciació correcta seria Hannover. Home, segons aquesta teoria, tu no t'hauries de dir Anselmo, perquè és castellà. T'hauries de dir Anselm. Anselmo és perfectament català, no és correcte, segons l'estàndard, però col·loquialment, Anselmo, Mariano o Francisco són catalans, heretats del castellà, però catalans. Molt patillero, tio. Tu dius el que et convé. Malament, Anselmo, l'has dit malament. No, l'Anselmo té raó, estem jugant en català. Hannover se diu Hannover, ni català ni madrilenyo. Hannover, és que sembla que digues que hi ha algú que no ve. Molt bé, Hannover. Això em dona a entendre que seguim jugant en alemà. Wenn es sich, was Sie wollen, spreche ich von nun an Deutsch. Deutsch ist die Sprache, die alle Deutschen sprechen. Eine Sprache, die die schönste Poesie und die schönste Philosophie in ihren Zeiten ausdrückt. Eine starke
und feste Sprache, die beste von allen Sprachen. Es lebe Deutschland! Es leben die Deutschen und ihre heilige Mutter! Ara t'has passat, tio? Cari! Dic jo que és ben neurastènic, aquest xiquet. Ara semblava l'ofure. Ja no vull jugar més amb l'Anselmo. Me fa por. Me fa por. Us demano a tots les més sinceres disculpes. La llengua germànica sempre se m'emporta cap a postures fascistes. M'hi tira de cap, no ho puc evitar, xiquets. Disculpa'm, bonica. Et prego que acceptis de nou la meva companyia. Bueno, va. Oi, ciències. Sí. Quina és la fórmula de reducció d'ordre d'una equació diferencial de segon ordre homogènia? Passem al plan. Per quina lletra anem? A, B, C, D, E... Per l'F. La resposta seria... I sub prima més P de X per I prima més Q de X per I igual a 0? Correcte. ¡Quesito! ¡Quesito! Aquí detecto algo de humedad. Si tirem cap avall, aquí tenemos un alijo de agua. Garretó, n'has après, Garretó. L'aigua és bona, l'aigua mos farà bé. Mira, Garretó, contempla la llunyania. Sí. Está lejos, la llunyania esa. El cel i la terra s'ajunten, es popen l'un amb l'altre. Mira cap al cel, Garretó! Los missionets mos canten cançons. L'home i la bèstia s'ajunten, mos popem los uns amb los altres. Tot forma part de la mare naturalesa. Topa mi, que és un buitre que espera que la dinyem, sí. Anem una miqueta d'aigua, Garretó, l'aigua mos farà bé. Per treure l'aigua s'haurà de cavar una miaja. Voy a construir una lanza con esta ramita. La lanza nos servirá para extraer el agua y para defensarnos de posibles enemigos, ¿eh? Molt bé, Garretó. Enemics. Em sembla que veig uns gegants que s'atansen. No podreu amb nosaltres, fills de puta! Mira, Garretó, los gegants s'atansen movent los braços. Ese gegant castellà, que són dos molinos de viento. No neguis la meva paraula, burro, que ets un burro! Has d'aprendre moltes coses encara. Que no ho veus, que són gegants que mos ataquen? Tira la llança, Garretó, te ho ordeno, tira la llança! ¡Buah, qué cabeza más roja tiene! ¡Ya matas el gegant! ¡Bravo, Garretó! Tu puntería es certera, más los gigantes aún se mueven. ¡Prat de moveos! ¿Que no veis que estáis muertos per 10? Déu meu, lo cap em bull, aigua, Garretó, aigua. No t'esperes, que has de construir una altra llança. Mexico, apacatsi condata, De la zona septentrional i es va acabar l'any 1973. Sí, més concretament al maig. Tenim quesito? Teniu quesito. Què collons feu tan estirats? Acabareu jugant davall de la taula. És que tenim mal d'esquena, que sí, en Gaua? Sí, és que tens unes cadires molt xungues, Bordolida. I tot això me fa olor de trampa. Fa massa rato que no fallen. Ja, i amb los justets que són? Bueno, va, següent pregunta. A quina ciutat se van celebrar els Jocs Olímpics l'any 1964? Però què fas, tio? Porta! Tio, que l'ordinador és meu! Hosti, és que pots uns faltors d'ortografia que el Google no pilla res! Contralpe, ja ho sabia jo, això. Què està passant aquí? Què és aquest aparatet? Un F4 36 mini. Un ordinador japonès d'última generació. Trampa de la gorda! Eliminats! Al carrer, xiquets! No siguis tan mandatària, Bordonina! Al carrer! Tot ho arregles a la tremenda, tu! Ah, què les fas tu, les regles del joc? No en tens prou en no deixar morir la boca, que a més has de fotre les normes! I jo tindré un company que no et deixa
deixa obrir la boca i encerte, que no calle i no pare de cagar-la. Que potser va en segones, això, Tilda? No, en primeres, Anselmo, en primeres, i aparta't del meu costat, que em fas por. Dann warum will die Flügel spalten? Was will dieses Grauen bedeuten? Fes algo, que tu ets el culpable de tot. Mos has fet jugar tu. A cagar! Campana i s'acabó! Hombre, comencem la partida. Fora parelles! Cadascú va per ell. Vinga. Entschuldigung. Danke. ¿Qué cabeza tienes, Cartañá? Si no fos por ella, nos estaríem morint de fred. La mort. Què és la mort? Contesta, Garretó. La mort es ausencia de vida aplicada al sujeto que traspasa. Bé, Garretó, t'has fet savi, Garretó. Jau aquí als meus peus i contempla el que jo contemplo. ¿Y qué es lo que tú contemples, Cartañá? L'univers. L'univers no mor mai, és infinit. I tu i jo formem part d'aquest univers, tu i jo som infinit. Això vol dir que tu i jo no morirem mai. Mai, Garretó, mai. Hem traspassat la línia, mos hem fos amb l'univers i ho hem fet aquí, davant la mirada de Déu que mos observa impassible. I Déu està aquí també. Lo monolito, Garretó. Déu és lo monolito. La paret que encara aguante. Déu és l'únic que aguante. S'ha caído, Déu està per terra. No ho necessitem, Garretó. Déu som natres, Déu és lo tot. Res té principi ni final, tot és com una redola que no saps on comença ni on acaba. Lo temps no existeix, sempre hem estat aquí, Garretó. I aquí estarem per sempre. Per sempre! Alcem els nassos amb el got bengal. Quina és la capital d'Espanya? Passo. No, Madrid. Quina és... La nota musical que ve després de do. Passo. Que no penses obrir avui o què, Bordonida? Avui? Quin dia és avui? Collons, dilluns! Hosti, nens, s'ha acabat la partida. He d'obrir el bar, és dilluns. Dilluns? Que no era divendres? Sí, quan vam començar la partida. Portem 3 dies i 3 nits jugant sense parar. Vinga, nens, va, pitant cap a la tele, va. Vinga, seguim la partida la setmana vinent. Claro que sí. Sí, però sense fer parelles, individuals. Bueno, doncs jo marxo pitant cap al col·legi, que la canalla ja hi deu ser. M'ho he passat molt bé, amics. Aquests entreteniments de taula relajen i fan més forts los llaços d'una amistat sana i sincera. Hasta ein Riedolip vor andern. Les es nicht alleine. I tu què fas, Maria? Doncs mira, donat feina. Posa'm un cafè amb llet. Lo vull curt de cafè amb la llet una mica calenteta i si pot ser... Aquí mano jo. Lo cafè amb llet el serviré com en surto dels collons. I sant s'hi acabó. Ai, no? Doncs mira, no em posis res. L'ou del poble estava en oblidat, que al no ploure no es considera. Un, dos, tres, espectacles! Quin és l'actor que fa de detective al crac? Bordonida, posa la tele de pressa que em sembla que han trobat el Cartanyà i el Garretó. Hòstia! Maria, corre! Corre, Maria, corre, seu. Ja. Els dos individus han estat trobats per una parella d'enamorats que buscava intimitat per la zona. Al sentir-se envaïts, els individus han atacat a la parella amb unes llances de fabricació casolana i els han sostret unes llaunes de tonyina i de sardina en escabetx. Pot semblar que ens trobem davant de dos dements, però alguns experts, entre ells jo mateix, no descartem que es tracti de dos micos altament evolucionats. Ens trobem davant, potser, de l'avantpassat perdut? Ja és el Cartanyà!
I fins aquí lo temps! Wenn es das ist, was Sie wollen, spreche ich von nun an Deutsch.